Ibèric. El pati de l'escola. Viva la castanyada, el foc vermell i rebent, les castanyes talladetes, tots al pati, foc de gent! Els de l'escola, que són molt grans, s'han posat un davantal iguals de fibra molt dura per no cremar-se les mans. I amb traça I molta cura, les castanyes han torrat, i la cara de desdut ja en ben emmascarat. El Pol, el nostre conserge, que és un home d'acció, dirigeix la gran torrada amb motor de precisió. Diu el mestre. I si us plau, no us empreneu ni crideu. De castanes n'hi ha una pila i tots n'arribarem. Així que, nois, molta atenció. Que bones són les castanyes. Ens atraparem un piló.